Els que ens perdem paguem menys i podem saludar per la finestra molta més estona, molta més estona. I quan arribem, no és veritat, avui el revisor m'ha dit que he de portar alguna cosa, que no puc restar assegut sense contribuir. He vomitat, he cantat fort i he fet una conferència sobre el minimalisme blau i ho he fet en primera persona. El revisor m'ha fet fora, no ho he notat, no ho he notat. Feia temps que ningú no em feia res, no ho he notat. 3. Tota la vida en silenci. 4. Que el teu creixement sigui mesura de penombra. 5. Aprofitar la unitat interna. 6. Abeurar-se a les aigües minúscules i abandonades del propi cos. 7. Fer-se pou. M'hi ajuda per fer fugir del lloc on solidifiquen els monstres que creen tinta quan els falta sang i s'alliberen dins les parets del sistema, s'expressen amb les banyes i volten permanentment en un univers alt, com en un quadre negre amb un minúscul racó de gris que ve de lluny, com se tansen aquests colors que no et miren a la cara.